Hola, què tal? Benvinguts a Lectura Confinada. Avui toca fer el resum de les lectures que he llegit el mes d'octubre. Si voleu saber quines són, acompanyeu-me. Si aquest em deixa, perquè, com veieu, té ganes de jugar. Bé, octubre ha estat un mes una mica estrany perquè he tingut vacances, he estat fora de viatge i llavors hi ha hagut una setmana que no ha existit a nivell lector, perquè ha sigut la setmana del 18 al 25 vaig estar a Nova York en un viatge fotogràfic, viatge en grup, viatge, imagineu-vos, no? Viatge fotogràfic vol dir viatge amb un guia, en aquest cas amb dos guies que són fotògrafs que et porten als millors llocs de la ciutat a fer les millors fotos, no? I t'ensenyen també coses, no?, relacionades amb la fotografia. Llavors jo aquest viatge l'havia fet l'any passat, a la primavera, i amb el grup ens vam avenir molt. La veritat és que va ser un grup molt xulo i a mi em venia de gust veure Nova York a la tardor, perquè havia estat a Nova York anteriorment, també a la primavera, i ens vam anar animant els uns als altres i gairebé crec que la meitat del grup més o menys vam repetir aquest any. Llavors ha sigut un viatge semblant al de l'any passat, tot i que en un moment de l'any diferent, i un viatge que jo ja sabia que em vaig emportar no sé quants llibres, crec que em vaig emportar part del Kindle, em vaig emportar 3 llibres en paper. És animalada per part meva, perquè ja a l'avió em costa molt dormir, però també em costa molt llegir, perquè al final estic cansada i no em concentro. I els dies del viatge, al vespre, arribava a l'hotel i intentava llegir unes quantes pàgines abans d'anar a dormir i em adormia a la pàgina 2, o sigui, estava molt cansada, tot el dia caminant, tot el dia amb la motxilla, amb la càmera de fotos, amb el trípode, tot això, no sé si ho heu portat mai, però pesa bastant. Llavors, al final del dia, l'únic que volia era estirar-me i que el cervell deixés de funcionar i m'adormís. Amb el jet lag també i tot, bé, he llegit poquet, però vaig aprofitar per acabar la lectura conjunta que estava fent. He llegit 9 llibres, però la realitat és que han sigut, podríem dir, 7 i mig, potser, perquè un dels 2 llibres més llargs que he llegit, un és It, que després us en parlo, i era una lectura conjunta que l'hem fet entre setembre i octubre, per tant, vaig llegir la meitat del llibre al setembre. I l'altre, que vaig acabar com el 2 o així d'octubre o el 3, que ja el tenia gairebé tot llegit del setembre. Per tant, en realitat, ja veureu que la majoria de llibres que he llegit aquest mes han estat molt curtets i que hi ha hagut la parada aquesta del viatge per entremig. El primer llibre que vaig començar i acabar, aquest sí, el mes d'octubre, va ser un llibre que no el tinc aquí. Els he llegit tots en paper, però és veritat que les meves companyes de feina, que sempre estan esperant que els hi deixi llibres, no?, que acabo de llegir, que m'han agradat, crec que la meitat dels llibres que he llegit a l'octubre els tinc repartits entre 2 companyes de feina. Per tant, els que no tingui, com sempre, us els posaré per aquí a la imatge. Llavors, el primer llibre que sí que vaig començar i acabar el mes d'octubre, el vaig llegir en un dia perquè és un llibre molt curtet i que no el tinc aquí perquè, com us deia, l'he deixat, és Caïda de les nubes, de Violán Berot. Jo no sé si coneixeu Violán Berot, no sé si us n'he parlat alguna vegada d'un llibre molt curtet que es diu Como bèsties, que a mi em va agradar moltíssim. Si no el coneixeu, busqueu-lo perquè realment val molt la pena. És un llibre d'unes 100 pàgines. Jo aquell el vaig llegir digital, aquest segon l'he llegit en paper, i realment també, aquest també és molt curtet i també es llegeix en un parell d'hores. La peculiaritat d'aquest llibre, més enllà de l'argument, o sigui, aquesta història és la història d'una dona que viu en un poble a la muntanya, així, en una comunitat com molt, com que tothom es coneix, no?, i que tothom s'ajuda i que entenc que és com un lloc petit, no?, amb pocs veïns, i és una dona que un dia va al lavabo i té un fill sense saber que estava embarassada. Vale? Llavors, tot el que això suposa per a aquesta dona a nivell traumàtic, perquè pot semblar això una cosa com molt pel·liculera, no? Però això poques vegades, però ha passat i passa. Molt poques vegades, però... O sigui, és una cosa que és infreqüent per sort, però ha passat. Llavors, no, imagineu-vos anar un dia, no, aixecar-vos un dia al matí, trobar-vos malament i de cop i volta tenir un fill sense saber que estàveu embarassades, sense saber vosaltres, sense saber la vostra parella, evidentment, i sense saber-ho ningú. No? Llavors, tot l'enrenou que això suposa, no? Tot el terrabastall que això suposa pel poble, i com es va organitzant, no?, el veïnat, diguéssim, per ajudar aquestes persones, les reaccions de la família, no?, dels pares, la reacció de la veïna, la reacció de la parella, no? Llavors, la peculiaritat que té més enllà d'aquest argument, que ja és bastant original, és que és un llibre que es pot llegir en 2 ordres diferents. Hi ha l'ordre tradicional, de principi a fi, així tal qual, començant per la pàgina pel principi i acabant pel final, i després hi ha un altre ordre proposat per l'autora, que és que més o menys cada paràgraf o així, no? Són fragments curtets, hi ha un número al final i et diu hi ha un número al començament, perdó, i al final de cada apartat et diu a quin número seguir, no? Què passa si ho llegim en ordre tradicional? Si llegim en ordre tradicional, tenim la novel·la en ordre cronològic, o sigui, el que passa en ordre cronològic en 3 dies, crec que és, no? Dimecres, dijous i divendres, o alguna cosa així, o dijous i divendres, no ho sé. Llavors,
anem coneixent diferents fragments de diferents personatges que van explicant-nos el que està passant, però ens ho van narrant com a diferents veus. Què passa? Que tenim com una visió com molt fragmentada, no? I un trencaclosques que anem unint nosaltres. La segona opció, com us deia, seguint els números aquests que proposa l'autora, el que ens trobem llavors, que jo vaig llegir-lo de la forma tradicional i quan me'l tornin tinc pensat llegir-lo de l'altra forma perquè m'han dit que la perspectiva canvia bastant. Si seguim aquests numerets que proposa l'autora, el que ens trobem és que anem llegint testimoni per testimoni, o sigui, no? Tenim tota la versió de la dona, tota la versió de la parella, tota la versió del pare, no? Anem fent com el trencaclosques se'ns dona ja com les peces ordenades d'una altra manera, que al final també és un trencaclosques, o sigui, tenim les versions de cada un més ordenades, diguéssim, però també les hem d'unir d'alguna manera per veure, no? La situació al complet. Llavors, em sembla una cosa superoriginal. La veritat és que o sigui, ja el tema és molt original, però aquest plantejament em sembla molt original i realment és una història que per mi val molt la pena. El segon llibre, que és el que us deia que l'havia començat ja al setembre i que el vaig acabar ben bé a primers d'octubre, per tant ja portava molta part llegida al setembre, era La casa de huéspedes, de l'Helena Rivera. Tampoc el tinc aquí, també el té una companya de feina. És un llibre que és bastant llarg, té 550 pàgines, però d'aquests que es llegeix molt àgil. Jo no coneixia l'autora, jo no havia llegit mai a l'Helena Rivera, me l'havien recomanat, de fet tenia, no?, així en ment llegir algun dels seus llibres, però mai s'havia donat, no?, la situació, perquè al final llibres pendents en tinc 800.000, per tant, bueno. Però aquest va sortir el mes de setembre, el vaig demanar a l'editorial me va enviar, i vaig pensar que aquest és un bon moment, no?, per descobrir l'autora. I realment m'ha agradat molt. O sigui, és una història que és molt emotiva. L'altre dia em va escriure una dona, no?, per Instagram, una persona que em deia, no?, que en el moment, una circumstància vital que estava passant ella, que bé que ha liberat aquest llibre perquè s'havia emocionat, havia pogut plorar, que no plorava, des que li costava molt plorar per una situació que havia tingut. Llavors, que és una història fàcil de llegir, és una història, és un best-seller, és una història que pot agradar a molta gent, no és un llibre gens complicat, és un llibre ambientat, és un llibre que comença durant la Guerra Civil a Madrid, però que els camins de les protagonistes es bifurquen, no? Una se'n va a França, emigra a França amb la seva mare, o a casa d'uns familiars, quan comencen els bombardejos a Madrid. L'altre, per unes circumstàncies, se'n va cap a Astúries, on també hi té unes circumstàncies allà, no?, familiars. Llavors, des del present, una d'aquestes protagonistes, des del present, des de l'any 2025, de fet, diria que és present, en una situació que està passant, no?, de quan ella ja és molt gran i la seva amiga també ja és molt gran, hi ha una circumstància que tenen, que no us vull dir perquè no surt a la sinopsis, llavors ja la descobrireu si llegiu el llibre, ens va explicant una mica la història del seu passat i després salta a la línia del... O sigui, ella ens explica part del seu passat i llavors ja la novel·la, a cada capítol, no hi ha una part com del present, com des que el present, no?, la protagonista explica el passat i després una part directament que està ambientada en el passat. Llavors, és una història de dones, jo us diria que és una història de família, de personatges, no? Sobretot és una història de dones que s'adalanten al seu temps, de dones que potser tenen un rol que en l'època no estava ben vist, era com avançat una mica al seu temps, no? Eren dones que tenien un negoci, dones que se'n sortien soles, no? Dones que tiraven endavant sense un home al costat o que arrossegaven justament al contrari, no?, que l'home els hi feia més nosa que servei, diguéssim, no? Llavors, realment, em sembla que el context històric està molt ben definit, que els personatges m'han semblat magnífics tots. Hi ha moments, jo no soc de plorar amb els llibres, però hi ha un moment concret que té a veure amb el que us deia, aquesta persona que em va dir que s'havia emocionat amb aquesta història també, no? Hi ha un moment en concret que a mi em van saltar les llàgrimes. És una història bonica, de les que fa patir, però també de les que a mi em van deixar com molt bona sensació. I ja us dic, és una història que pot agradar a molta gent. Per tant, si us crida l'atenció, llegiu-la, perquè realment val la pena també. Després, aquest sí que el tinc aquí, canviant totalment de tema, no? Vaig llegir aquest, Lengua Viva, de Polina Panasenko, editat per Nòrdica. És un llibre que també me'l va enviar l'editorial, en aquest cas, però que m'esperava més. O sigui, realment jo crec que el tema està molt bé, és més la reflexió que convida a fer potser que la història en si. La història a mi no em va desagradar, però tampoc em va encantar. És un llibre molt curtet, com veieu, el que us deia, la majoria de llibres que he llegit aquest mes són curtets. És un llibre que me'l va enviar, com us deia, no?, Nòrdica, que jo, quan el vaig rebre, ja vaig parlar amb una altra noia per Instagram que m'havia dit que sí, però no,
i realment és aquesta la meva sensació. Aquest llibre, la protagonista, la Paulina, en el principi de... La Paulina és l'autora, no? Al principi de la novel·la és una dona adulta que ens va explicant, no?, com si va saltar una mica a la seva infància, no? Però en el moment que comença la història, la Paulina viu a França i es diu Pauline. El nom s'ha afrancesat, o sigui, la família de la protagonista, no?, emigra de la Unió Soviètica a França, llavors de Paulina passa a dir-se Pauline, i ella, d'adulta, vol recuperar el seu nom original amb tot el que això suposa, no? Ella reivindica una mica el nom que li ha ficat la família, que és el que han triat per ella i l'han triat per uns motius en concret. Llavors, és una novel·la que parla dels orígens, que parla de la identitat, no? I de la identitat no només pròpia, personal, sinó de la identitat en un país, no? En la Unió Soviètica en aquell moment, no? Al final de la Unió Soviètica, un país que s'està reconstruint, no? Que s'està reformulant. Llavors, aquesta perspectiva és interessant, no? La perspectiva del llenguatge, la perspectiva d'això, de la identitat, no? Del significat que té el nom que ens han donat, però com a història, a mi em va deixar una mica freda, la veritat. No em va arribar massa a nivell ni de commoure. És veritat que la protagonista, més enllà del tema del nom, li passen coses en tot aquest temps, I és maco, no?, com explica la seva vida a França i també com tornava als estius, no?, al seu país i estava amb la família. Llavors aquesta part està bé, però com us deia, està bé, però per mi m'ha faltat alguna cosa. I ara sí, canviant totalment de registre, passem a un llibre de no ficció, Dones a la guerra, testimonis de dones que visqueren la guerra de prop i lluitaran per la pau. Aquest llibre me'l va enviar a l'editorial també. És un tipus de llibre que jo no acostumo a llegir massa, jo sóc més de llegir ficció habitualment, però és veritat que quan me'l van contactar per si m'interessava, em va semblar, impossible, o sigui, vaig pensar que era impossible dir-los que no, perquè realment a mi la història m'agrada molt, no? I com deia abans, amb La casa de huéspedes no té res a veure, però el tema de dones que s'adalanten al seu temps, no? De dones que donen passos endavant contra tot pronòstic i contra totes les adversitats que es troben, pensava que evidentment no podia dir que no i que l'havia de llegir. És un llibre que té unes 300 pàgines, o sigui, no és molt llarg, té moltes fotos, hi ha una part, no?, que realment hi ha moltes fotos. Jo no sé si us la vaig ensenyar ja, potser en un moment d'aquest, que us vaig fer algun vídeo de llibres nous que m'havien arribat a la prestatgeria, Bé, és un llibre, com us deia, curt, que es llegeix bastant bé. És un llibre per anar-lo llegint estonetes, parla de testimonis de dones de les primeres corresponsals de guerra. De fet, un dels testimonis és la primera corresponsal de guerra reconeguda pel govern d'un país. Vull dir, estem anant, no?, a figures molt importants, a figures que potser... Jo no havia sentit a parlar de cap d'elles, per tant entenc que són figures que està molt bé que es facin aquest tipus de recopilatoris, no?, d'articles, de capítols, de llibres, i que s'ensenyin, no?, que es vegin, que es mostrin, perquè jo no en coneixia cap, com us dic, Jo no sé si per aquí sortien els noms, sí. Nelly Bly, Louise Mack, Àngela Grau Pera i Gil, n'hi ha alguna catalana fins i tot, no? Gerda Taro, Kit Coleman i Columbine. Són gent que jo no coneixia, són persones que jo no coneixia, i que expliquen la guerra des de dins, des de la trinxera, des dels hospitals, des de diferents moments, no?, o situacions bèl·liques. Llavors, si us agrada aquest tipus d'història i us agrada, sobretot, per conèixer més, no?, persones que van tenir un paper important i que estan bastant invisibilitzades, jo us el recomano molt, també. El següent llibre tampoc el tinc aquí, és un altre llibre, el que us deia, potser és el més llarg que he llegit aquest mes, sencer dintre el mes, es diu Los guardianes del Prado, de Javier Alandes. És un llibre que també està ambientat a la Guerra Civil. De fet, l'estava llegint al mateix moment que La casa de huéspedes i vaig tenir algun moment d'aquests de creuament de cables, perquè no és que s'assemblin, però entre l'època i que també hi havia diferents trames a la vegada i tal, hi havia moments que havia de parar-me a pensar vale, però aquest personatge era d'aquest llibre o era de l'altre. Però bé, aquest llibre el vam llegir en lectura conjunta. És un llibre que a mi m'ha semblat, em va sorprendre molt, perquè és un llibre que corria per casa dels meus pares per casualitat, i que quan la Lu de Luisus Libros va proposar fer la lectura conjunta vaig dir, coi, jo aquest llibre el tinc. I sí, evidentment, el tenia la meva mare. I és un llibre, havíem llegit el mateix autor, El rei de bronce, fa un parell o 3 de mesos, que ens va agradar bastant. La veritat és que va ser un llibre com molt addictiu i així. I aquest, no sé per què, és el que potser he vist menys de l'autor per les xarxes socials, i no sé per què anava amb les expectatives més baixes. I he de dir que em va agradar molt. O sigui, és un llibre que el vaig llegir en 15 dies perquè el vam anar llegint a lectura conjunta, però que si l'hagués agafat jo sola l'hagués llegit en 3 dies, probablement. És un llibre que obre moltes trames a la vegada, parteix d'un fenomen, d'una situació real, que va ser que durant la Guerra Civil
per protegir les obres del Museu del Prado, van traslladar-les a València i després de València van anar a altres llocs. Llavors, juga amb això. Hi ha 2 línies temporals, una és la més actual, diguéssim, que és dels anys 80, principis dels 80, i l'altra és la Guerra Civil. Llavors, en els anys 80, a principis dels 80, és abans del cop d'estat del 23F, per tant, ben bé principis dels 80, hi ha un periodista valencià al que li encarreguen que escriu un article sobre un personatge valencià molt, molt important, no? Que va ser que va lluitar pel govern republicà, que va... Llavors, volen fer com un homenatge, no? A aquesta figura i volen escriure un article que d'alguna manera li fa una mica la pilota, no? Aquest senyor està mort ja, no? Però que, bueno, el volen deixar bé, diguéssim. Volen netejar la figura i els dubtes segurament que podria haver al voltant d'aquesta persona. Llavors, aquest periodista, que està passant per una situació vital X, bastant traumàtica, comença a fer l'article i comença a investigar. O sigui, més enllà de quedar-se amb el que li han dit que faci, que és escriure un article així una mica ensabonant aquesta figura, ell investiga. I quan investiga, fent de periodista, troba coses que no són les que li han dit que escrigui. Llavors, aquesta figura té unes llums i ombres que es van descobrint. Llavors, hi ha com les 2 línies temporals que us deia, no? La del present i després la del passat, que està ambientada a la Guerra Civil i que està protagonitzada per aquesta persona. Llavors, a la trama del passat, de la Guerra Civil, hi ha com diferents personatges que després ja es van com relacionant i anem encaixant les peces, perquè al principi realment hi havia tantes trames obertes i tants noms i tants personatges que jo em vaig una mica d'embolic. Però ja anem veient com es van relacionant entre tots, com les trames van confluint i com ja es relaciona la del passat amb la del present, també. Llavors, en el supòsit aquest que us deia, no? O sigui, en aquesta situació real que us deia de les obres del Prado que se'n van cap a València, el que ficciona, diguéssim, l'autor és com un general alemany contacta amb un general espanyol, no? El general alemany ve de part de Hitler i l'espanyol de part de Franco, i fan com uns xanxullos aquí en català correcte, la paraula xanxullo, fan com un acord, no? Sota el qual els alemanys ajudaran a Franco, diguéssim, si els espanyols els hi donen unes monedes al Museu Arqueològic o no sé què i les menines i un altre quadre del Prado. Llavors, com s'estructura aquest intent de robatori de les menines, no? Qui està implicat? Aquí hi ha com un munt d'actors, no? Que surten des del conservador de les obres, l'arquitecte que dissenya l'espai com per guardar les obres, protegir-les per si hi ha bombardejos, no? Com tots aquests personatges, no? Que venen d'orígens diferents es van trobant en diferents bàndols una mica d'aquesta trama, no? I més enllà d'això ja no dic res més perquè si dic més potser us faig un spoiler i no. Però com aquests personatges tenen relació amb aquesta figura, no? Que en el present d'aquell moment li volen fer l'homenatge. Llavors, és una novel·la molt entretinguda, molt àgil, es llegeix superràpid. A més, com al principi sobretot va canviant tant de personatges, cada capítol és com, necessito llegir més per veure què més li passa a aquest personatge. Però clar, el següent capítol potser està protagonitzat per una altra persona, llavors hem de llegir més encara per saber què passava en el següent. No? Llavors, bé, és d'aquests que si t'agraden, és d'aquests que comences i costa parar de llegir. El següent és un altre llibre molt curtet, que tampoc tinc aquí, que me'l va enviar l'editorial aleshores, es diu Els éssers estimats, sí, Els éssers estimats. És un llibre que em va enviar l'editorial aleshores. Jo he comprat molts llibres de l'editorial aleshores al llarg del temps i gairebé sense adonar-me'n. Reconec que és una editorial que m'hi he donat, que m'agradava molt al veure que tinc molts llibres seus. De cop, no? És una editorial que he anat comprant en diferents moments, en fires, en llibreries, no? En diferents circumstàncies, i de cop i volta m'hi he donat, un dia parlant a la parada d'aleshores, crec que va ser per la Setmana del Llibre en català, no? Anava dient-li a l'editora tots els llibres que tenia i realment eren bastants. Llavors, em van enviar aquest, que em va ser una sorpresa, perquè realment aquell llibre jo no el coneixia. Es diu això, Els éssers estimats, de la Berta d'Àvila. Aquest llibre crec que originàriament està en gallec. Sé que en castellà està editat per Destino, però crec que l'idioma, o sigui, l'autora és gallega i diria que l'idioma original és gallec. I és una història molt curta que convida a la reflexió. A mi és un tipus d'història que m'agrada molt, és una història molt real, molt quotidiana, però jo crec que és molt important que es doni veu a aquest tipus d'històries perquè són històries de persones reals.
En aquest cas, la protagonista és una dona que té un nen de 5 anys, que va ser mare, no?, 5 anys abans del moment en què se'ns narra la història, i que ser mare en aquell moment no va ser fàcil, li va costar, no?, haver de fer un tractament, vull dir, ella desitjava ser mare, desitjava la maternitat, però no es quedava embarassada de manera natural. Bueno, va ser un procés més complicat, no? No va ser una cosa fàcil de embarassada, em quedo embarassada i ja està. Llavors, ella explica això i explica tot el que va suposar per ella maternitat, i ho explica perquè en el moment actual s'ha quedat embarassada de manera no desitjada. Ha sigut un embaràs accidental i ella reflexiona sobre si realment vol tornar a passar per tot el que va passar amb la primera maternitat. I per què dic que s'ha de donar veu a aquest tipus d'històries? Perquè al final, crec que encara ara, tot i que se'n parla més per sort, no? La maternitat és una cosa molt idealitzada, no? On les dones que no se senten com la felicitat que se'ns mostra, no?, a tot arreu en el moment que són mares, se senten malament, no? Jo no estic sentint això, o estic sentint això, però al mateix temps estic sentint moltes altres coses. M'invento, però el meu fill em molesta, no tinc ganes d'estar amb el meu fill, no sóc una bona mare, no sé respondre a aquestes necessitats en aquest moment, no? Llavors, hi ha tota una sèrie de pensaments que són molt vàlids i que segurament els ha tingut la majoria de dones, però que moltes vegades tendeixen a ocultar-se i tendeixen a ser tabú. Llavors, aquesta història està molt bé justament per això, no? Perquè d'alguna manera en aquest punt de potser no vull tornar a passar per tot això, en aquest punt de plantejar un avortament, no? En aquest punt d'haver-se quedat embarassada de manera no desitjada i de tot el judici que això suposa per part dels altres i per part d'un mateix, perquè al final, d'una mateixa, no? En aquest cas, perquè al final és, vale, molt bé, no el vull tenir, avorto, però aquesta decisió al final també té com moltes implicacions, ja no només en el que poden dir els altres si ho saben, sinó en una mateixa, no? Llavors, és un llibre, com us dic, molt curtet, té 110 pàgines o així, però que fa tot aquest tipus de reflexions que a mi sempre, no sé, jo suposo que també al final, no? Com us dic sempre, soc psicòloga, he treballat amb dones que en diferents situacions, no?, que han passat per situacions semblants, llavors potser per això encara li dono més pes, no?, a que es coneguin aquest tipus de testimonis. Llavors, si no el coneixeu, busqueu-lo, doneu-lo un cop d'ull perquè és un llibre molt interessant. Una altra història que he llegit aquest mes, que tenia moltes ganes de llegir, perquè John Boyne a mi m'agrada molt, és aquest, Una escala cap al cel. Jo no sé si coneixeu a John Boyne ja us ho he dit alguna altra vegada, és l'autor del Nen del pijama de ratlles. Potser si no heu llegit el llibre heu vist la pel·lícula, no? Perquè en el moment que va sortir va ser un llibre i una pel·lícula de les que es va parlar molt. Jo sempre dic que el Nen del pijama de ratlles no recordo si el vaig llegir o no. Sé que vaig veure la pel·lícula i tenia el llibre, però tinc aquell dubte de si el vaig arribar a llegir o no, perquè se'm va com solapar amb la pel·lícula. Sí que vaig llegir Quan el món es va trencar, que és com la segona part del Nen del pijama de ratlles, que va sortir fa relativament poc, no sé, 3 anys, 4, ara no ho sé massa, però vull dir que no és a continuació del Nen del pijama de ratlles, tot i ser com la segona part, entre cometes, o sigui, està relacionat amb el Nen del pijama de ratlles, però ha sortit molts anys després. He llegit Les fúries invisibles del cor, no? I algun altre, de John Boyne. Llavors, aquest és com bastant diferent a la resta de llibres que he llegit d'ell. En aquest cas es tracta d'un escriptor o d'un aspirant escriptor que a nivell de tècnica, no?, d'escriptura és bo, però a nivell d'imaginació no. Llavors és molt ambiciós, és un personatge sense escrúpols i bueno, comença a aprofitar-se, no? D'entrada, el que explica aquí a la sinopsis és que s'aprofita com d'un escriptor més consolidat, no? Però no només això, o sigui, això és com l'inici de la història. La història és molt original perquè està narrada com en diferents... O sigui, cada capítol o cada part hi ha un parell d'interludis o 3, no sé. Cada part del llibre té un narrador diferent. El protagonista sempre és ell, el Maurice Swift, però el anem veient com des de diferents perspectives i al llarg dels anys. Penseu que el llibre comença que el Maurice és molt jove i que encara no ha caigut el mur de Berlín. Vull dir, està allà, al final dels anys 80, però encara no ha caigut el mur de Berlín. I acaba, doncs no sé, que el senyor ja és un senyor gran, per tant, transcorren molts anys, no? I cada capítol és com que ens hem de tornar a situar perquè pensem, bueno, molt bé, ara aquí què ha passat, no? I realment m'ha agradat molt, perquè no sabia què esperar d'aquest llibre, per la sinopsis vaig pensar, ostres, John Boyne, no?, que sempre escriu com bastant de drama, o més novel·la històrica o així, què explicarà en aquesta història, no? Llavors jo penso que és una història d'un personatge que jo, de veritat, quan el llegia pensava que cabron bueno, perquè realment és un personatge molt dolent, no? És un personatge molt dolent però molt psicòpata, o sigui, molt d'aprofitar-se pràcticament sense sentiments, no?, de situacions que se li posen a l'abast i que realment fa replantejar una mica, no?, sobre els límits de l'ambició, no?
i com el fet de no tenir escrúpols el porta a situacions que bueno, algunes són molt, molt bèsties, no? Llavors, John Boyne sempre ho he recomanat i realment hi ha hagut gent que m'ha dit, no, però aquest no m'ha agradat tant com els altres. Bueno, depèn del tipus de gènere que ens agradi, no? Però per mi, realment, com sempre, no? És una novel·la rodona. I ara em venia una altra, jo que sóc molt ordenada, però el deixaré pel final. Primer, us dic l'últim llibre que vaig llegir el mes d'octubre, que va ser aquest, Neguit permanent, que és el primer d'una trilogia. Està editat per l'Agulla Daurada i ja no provaré de dir el nom, perquè crec que ho vaig provar una vegada, no sé, en algun vídeo per aquí, i no vaig aconseguir-ho. Per tant, no sé si el veieu, pareu la imatge, busqueu, és d'en Garen... És que cada vegada que ho intento em faig mal, per tant, és igual, aquesta dona. És un llibre que està ambientat a Zimbàbue, als anys on Zimbàbue encara és un país molt jove, encara hi ha tota la influència del colonialisme. Zimbàbue lluita per aquesta identitat com a país i està protagonitzat en aquest cas, és una trilogia, llavors aquest és el primer, el segon el tinc també aquí, que me l'envia l'Agulla Daurada, i el tercer es publicarà ara aviat. Llavors, el primer, la protagonista, que he llegit després mirant, que és un llibre semi-autobiogràfic, llavors entenc que és com una biografia com ficcionada de l'autora. Llavors, aquí la protagonista és una nena que neix en una família, creix en una família humil, en una casa de pagès, netejant, fent el menjar, anant a buscar aigua, rentant... Vull dir, l'escolarització és l'últim que aquesta nena té segurament en el seu pla de vida. Llavors, per circumstàncies X, acaba anant a l'escola de la missió del seu tiet, que és una família que han estat vivint a Anglaterra, que són com més es veuen com una família més poderosa, més sofisticada, que més treballen a l'escola, no? I ella, per circumstàncies que us dic, que no són les que es plantegen a l'inici de la novel·la, perquè a l'inici de la novel·la qui va a l'escola de la missió no és ella, acaben en aquesta escola, acaben anant a viure amb aquesta família, a temporades, mentre dura el curs escolar, i es van fent com una sèrie de transformacions en ella. També és una edat, en el pas de l'adolescència, els contactes, les amistats, el tipus de vida que porta a casa d'aquesta família i com el contrast després de quan torna a casa de la família pròpia, i més enllà d'això, tots els drames, tradicions i costums de la seva cultura. Una mica són a nivell de religió són cristians, o sigui, no és... Tot i que és una novel·la que està ambientada a Àfrica, però la religió són cristians, però les tradicions d'allà no són les tradicions d'aquí i hi ha una sèrie de coses que passen a la seva família pròpia, a la seva família d'origen, que també ella d'alguna manera les ha d'anar païnt amb el mateix procés de fer-se gran, de trobar una identitat, de començar a pensar en el seu futur, i de mirar també una mica com surt d'aquí. Llavors, per mi va guanyar un premi Veu Lliure, no sé si el coneixeu, i tinc moltes ganes de llegir la segona part i la tercera quan surti. Jo crec que la segona part la llegiré ara al novembre, desembre, com a molt. Ja us seguiré explicant, a mesura que avanci amb la història. El llibre que he deixat pel final és It, de Stephen King. L'he deixat pel final. És el llibre més llarg que he llegit aquest mes, però com us deia, l'he llegit en 2 mesos, l'he llegit a setembre i octubre, i és un llibre que a mi m'ha deixat com molts sentiments contradictoris. Jo, Stephen King, ja he arribat a la conclusió, després d'aquest llibre, que no és per mi. No sé, si penseu que hi ha algun llibre de Stephen King que em pugui agradar, digueu-ho, perquè sé que també té com diferents registres, però jo he llegit 2 llibres de Stephen King per casualitat, perquè realment no és un autor que a mi em cridés l'atenció així a priori, però jo tinc un amic que viu s'ha anat a viure fora de Catalunya, fora d'Espanya, de fet, i en el moment de buidar el pis d'aquí, tenia molts llibres que no es volien portar, i em va donar uns quants, llibres que jo no havia llegit i així, i me'n va donar una pila. I entre aquesta pila hi havia Misery i aquest, de Stephen King. Llavors, clar, Misery és molt més curt, no sé si l'heu llegit. Llavors vaig començar per Misery, i en el moment que vaig llegir Misery ja no em va... Misery, el problema jo que tenia amb Misery és que jo havia vist la pel·lícula com en diferents moments, a la tele, que jo què sé, que la veien els meus pares fins i tot, quan era més petita, i ja sabia què passava a Misery. Llavors és veritat que la idea és bona, i que segurament m'agrada més Misery, o és més el meu estil Misery que aquest, però el llibre tampoc em va acabar d'agradar, no sé, no em va acabar de convèncer la manera d'escriure, no ho sé. Llavors, aquest
jo no pensava llegir-lo, però vaig veure que una noia que segueixo per Instagram organitzava una lectura conjunta i tal, i vaig dir, doncs mira, potser serà la manera de llegir-lo, ja que el tinc a casa i tal, provaré. I quan el vaig començar, vaig dir, doncs mira, provaré, no? M'està agradant bastant, aquesta cosa més infantil, més bueno, el pallasso, no? Jo crec que, jo no he vist la pel·lícula d'It, no havia llegit el llibre, per tant, l'únic que sabia d'It era que hi havia un pallasso que matava gent. I no molt més, realment. Vull dir, no m'esperava el que m'he trobat en aquesta història. Llavors, clar, més enllà d'això, o sigui, més enllà d'aquesta part, no, del pallasso que coneixia, tota la part més protagonitzada per nens, que a més, jo que he vist la sèrie Stranger Things, m'adono, no? No sé, jo me'n recordo quan va començar Stranger Things, que era que si estava inspirada en pel·lícules dels 90, dels 80, no? Que si ET, que si... Bueno, a veure, Stranger Things és It. És que, no, bueno, no diria que és una còpia, però sí que té molta influència, o sigui, realment està inspirada molt en això. Llavors és el grup de nens del poble que passen coses, no?, i que els nens són qui lluiten contra el mal. El mal no és un pallasso ben bé, jo no sé, els que heu llegit, els que heu vist la pel·lícula, pallasso és la imatge que tenim tots del Pennywise, però realment va molt més enllà d'això, no? Són les pors de cadascú, la figura d'It, no?, es representa com en una aranya o en diferents pors de cadascú, no?, de cadascun dels nens o cadascuna de les persones. Llavors, el llibre va com creuant, no?, la infància amb 27 anys més tard, que és quan els nens ja adults es tornen a reunir perquè It ha tornat a aparèixer a Derry. L'únic que continua vivint a Derry és un dels protagonistes, els altres han marxat tots i han anat oblidant el que va passar fa 27 anys. Però, com tornen a aparèixer aquests assassinats, hi ha aquest protagonista que viu a Derry, que els localitza, que els truca i que els torna a ajuntar perquè pensa que han de tornar a ser ells qui vencin el mal, no? Llavors, fins aquí, és veritat que és una història que el passat i el present es van entrecovant d'una manera que hi ha moments que jo m'havia de situar i em perdia, o sigui, realment no es pot llegir, o sigui, s'ha de llegir concentrat, però, bueno, m'estava agradant bastant, realment. Era molt àgil, es llegia bé i així, no? Però és veritat que a mi ja m'havien avisat una persona que havia llegit Stephen King i que li havia agradat, però tot i així m'havia dit, el llibre està molt bé, però final... I realment a mi, al final m'ha matat. O sigui, de fet, amb Stranger Things m'ha passat el mateix. Stranger Things al principi bé, però ja quan tot lo sobrenatural va guanyar més pes en la història, no? Ja com la cosa més apocalíptica, no? No sé si heu vist Stranger Things, però bueno, a mi ja això ja em va començar a cansar molt, no? I aquí m'ha passat el mateix. És que hi ha tota una part sobrenatural no sé, de consultes psicodèlics, segurament per part de l'autor. No sé, és com una cosa que m'ha semblat massa. A mi no m'agrada la ciència-ficció, no m'agrada la fantasia, la cosa aquesta més paranormal, i realment hi ha un punt del llibre que jo crec que tot se'n va de mare, no? I que per mi jo ja vaig sortir totalment de la història. I a més hi ha una escena, que no em canso de repetir-ho, perquè ho he posat per tot arreu, vaig posar-ho a la ressenya a Instagram, que hi ha una escena que per molt que si heu llegit It segurament sabeu de quina escena estic parlant, perquè cada vegada que ho dic surt algú i em diu, evidentment jo aquesta escena la trauria, i sí, hi ha gent que, no sé, quan comentava la lectura conjunta es justificava amb que eren altres temps. A veure, altres temps, era l'any 85, no al segle XV. Vull dir, a veure, que passen una sèrie de coses que jo crec que ja em sembla malaltís simplement el fet d'imaginar-la. Però bueno, aquí és una opinió. I se li ha donat tot el simbolisme i tota... Igualment no m'agrada, o sigui, realment a mi aquesta escena, que en un llibre de 1.200 pàgines m'hagi quedat tan gravada una escena que potser és una pàgina, ja crec que diu molt d'aquesta escena. I és el meu cas. No entenc que hi ha gent que pugui opinar diferent, però a mi això ja... O sigui, si la part aquesta més sobrenatural ja m'havia tret de la història, a mi aquesta escena ja va ser com... I realment vaig tenir com moltes dificultats per acabar el llibre, perquè això que us deia que salta del present al passat i del passat al present, hi ha una part del llibre que és com molt continuat, no? Va alternant d'una manera que ho lliga molt bé ell, perquè lliga un paràgraf amb un altre i continua i tal, però, el que us deia, també és veritat que estava a Nova York amb el jet lag i que potser no era el meu moment, no?, de màxima concentració. Però bé, ja va arribar un punt que tenia com pressa per acabar-lo. No us ho he dit, crec, però me'l vaig comprar en digital. Evidentment no em vaig emportar això a Nova York perquè, no sé, això llegir-ho al llit és bastant incòmode i portar-lo a la motxilla també. Llavors, és veritat també que aquesta traducció és bastant horrible, pel meu gust. Té un punt com de llatinoamericà, no sé, és una cosa una mica
I vaig comprar una traducció més actual, o sigui, vaig comprar una edició més actual en el digital i realment em va costar menys llegir-lo. Però, tot i així, a les, no sé, 100 i pico pàgines finals, és que no sabria dir-vos quantes pàgines són, perquè realment, a l'haver-lo llegit en digital, després, aquí em vaig quedar més o menys a una mica més de la meitat. Però no sabria dir-vos exactament, no, en quin punt per a mi la història comença a perdre el sentit. Per mi, tot el mateix. Jo sé, si busqueu ressenyes d'It a Goodreads, per exemple, veureu que té un 4 i pico sobre 5 i que hi ha gent que són fanàtics. Jo parlava amb un dels fotògrafs, justament, no? que hem anat a Nova York, i ell, és el seu llibre preferit, bueno, li havia agradat moltíssim, la pel·lícula també, però, evidentment, obviava algunes escenes que no poden sortir a la pel·lícula per motius probablement legals, entre altres coses. Llavors, a mi no. O sigui, no ha sigut un llibre per mi i crec que em reafirma en l'opinió de que l'Stephen King no és un autor que a mi m'agradi. I més enllà d'això, em podeu deixar la vostra opinió perquè entenc que és un autor que agrada a molta gent. Fins aquí les lectures d'octubre, com veieu han sigut unes quantes, però com veieu la majoria han estat llibres molt curtets i jo crec que el llibre que m'ha donat més és el de Stephen King. Els altres són llibres que m'han agradat, són llibres que, bueno, aquest de Llengua Viva, no? Potser és el més fluixet, però el rest són llibres que m'han agradat bastant, que ha sigut un mes molt variat. I ha sigut la cosa així una mica que m'ha fet com dubtar més, no? Perquè hi ha hagut moments que al principi del llibre potser li hagués donat sempre la puntuació aquesta que diem subjectiva a les estrelles, no? 4 estrelles, 4 i mitja, no sé, i al final, no sé si vaig donar 3, però crec que va estar a punt de tenir-ne una, O sigui, vaig tenir un moment de això no m'està agradant gens. I no, sí que sóc d'abandonar llibres quan començo i no m'agraden, però clar, un llibre de 1.200 pàgines, abandonar-lo a la pàgina 1.000, sí que em semblava gairebé un sacrilegi, no? Llavors el vaig voler acabar perquè havia llegit 1.000 pàgines. Però vaig estar a punt d'abandonar-lo també realment, Per tant, per això us dic que la puntuació d'It no feu massa cas, perquè jo és un llibre que em sap greu, però no el recomano gens. I bé, la setmana que ve tindré un nou vídeo, ara ja torno a estar per aquí una altra vegada. Havia gravat com molts vídeos, bueno, molts tampoc, que no, ara no ens passem, però vaig deixar gravats com 2 o 3 vídeos abans de marxar a Nova York. Ara ja torno a estar per aquí, ja torno a estar llegint més una altra vegada, per tant, ja us aniré actualitzant quines són les meves lectures i ens veiem la setmana que ve en el proper vídeo.